Bé, hola de nou. Avui seguirem repassant el correu i començarem amb uns mails que ens ha enviat una noia que es diu Alba. No sé si algú de vosaltres sap qui és. Una noia que tantes pistes, no. Bueno, és això, Alba. Com que no n'hi ha a Cambrils d'Alba, doncs... Doncs bé, comencem amb un correu que és d'un noi que, bueno, com en moltes altres ocasions, es juga la vida amb el monopatí. I, bueno, he de dir també que comencem una mica amb vídeos de nois tontos, si em permeteu l'expressió, perquè és que se'ls ha de dir així. Mireu què li passa a aquest jugant amb el monopatí. Bé, des d'aquí... Sí, jo des d'aquí voldria dir amb la gent que practiqui aquesta mena de hobby que vigilin. Vigileu perquè us poden passar coses i això podria haver sigut més greu. Sí, molt bé el cotxe, quina llàstima. Sí, si l'arriba a xafar el cotxe. Ell és igual, però el cotxe... Quina culpa té el cotxe? Cap. Ja, no, però realment ara... Que vigilin els dels cotxes, no? Exacte, no. Han de vigilar ells per veure per on baixen i a veure què fan. I, de totes maneres, aquest no és el més burro de tots, perquè hi ha un altre noi que, seguint aquest risc que es veu que... Una línia de burrisme. Sí, no, bueno, la línia aquesta de risc que els agrada als nois joves d'avui en dia, doncs... És la vella. Bueno, escolta, però a mi no m'agrada el risc d'aquesta manera. Doncs, bueno, aquest noi que us dic encara es juga més la vida, fins que, bueno, jo crec que aquest realment s'ha fet mal, i si no, doncs, veieu vosaltres i valoreu. A qui se li acudeix, això? A mi no. No, a mi tampoc, per això pregunto. A qui se li acudeix d'anar-se a llançar de dalt d'un pis? És que realment la gent té unes idees que jo no acabaré d'entendre mai a la vida. Però bueno. I ara que veiem parets, murs i nois tontos, amb tot el meu respecte, però és que s'ha de ser burro per fer això, sincerament. Amb tot el meu respecte, per això. Doncs tenim un altre noi que li agrada jugar amb els murs. Va donant copets als murs fins que un dia el mur se li trenca i li passa això. Oh, it's going down. Oh, it's going through. Help me. Vale, és el més burro, aquest? Aquest jo crec que sí, que ja arriba al nivell més alt de burrisme. De burrisme, sí. Premi al burrisme, per ell. Sí, jo trobo que la gent d'avui en dia ja no té bones idees. És algo que no. I, bueno, això realment a mi m'ha fet mal de veure, perquè és que jo, no sé, igual es deuria trencar la cama o alguna cosa s'hi deuria fer, perquè li queda ben enganxat, Amb una mica de sort. Amb una mica de sort. A veure com ho treus, allò d'allà, també. Perquè, clar, ara... Bueno, anar donant copets a tots fins que l'últim caigui. I ja seguim amb els burros, però ara deixem de banda els nois burros i comencem amb els burros animals, amb els que sí que són burros de veritat. Perquè també els hi poden... Però els altres també ho eren, Sí, però, bueno, allò era com a persona i ara ja anem com a animal, que els burros animals també els hi passen coses, sobretot si pretenen portar més pes del que realment poden portar. Està una mica com, bueno... No, el tio... Però és que és boníssim perquè estan descarregant el pes de la banda de dalt i l'estan deixant mai. Però a veure, estaria bé veure la cara del burro, papo, baixo. Bueno, ja està. Sí, torneu-li a ficar pes, ara. Almenys aquest pobre no ha pres mal ni res, però a mi em sap greu pel pobre animal. Però s'ha de dir que aquest vídeo és molt divertit. A mi em fa molta gràcia veure l'animal allí penjat. L'animal devia estar dient, què passa aquí? No, per això et dic, ell potser bé no s'ho va passar, em sap greu pel pobre burro, però a mi m'ha agradat aquest vídeo. Seguim amb la ruta dels animals, ja deixem de banda els burros, que ja n'hem vist prous per avui,
I la ruta dels animals. Un altre animal, en aquest cas no és burro, sinó que és molt intel·ligent, és un gat i és molt intel·ligent. Per què ho dic, això? Doncs perquè ha après a jugar a l'1, 2, 3 pica-paret. Us en recordeu del joc aquell? 1, 2, 3... I quan et giraves tothom s'havia de quedar quiet. Doncs el gat ha après a fer-ho. Mireu-lo. Un, dos, tres, pica... Vinga, tornem a comptar. 1, 2, 3, pica-paret. Cada vegada el té més a prop, però és que a més està quiet, eh? 1, 2, 3, pica... 1, 2, 3, pica-paret. Ui, ja sóc aquí. Ja he arribat. Ja és quan ja et movies i començaven a perseguir. Molt ben pensat. Que sí? Intel·ligent, eh? Molt. Jo l'he trobat molt mono, aquest gatet. Sí. Molt graciós. Igual de graciós que els nens que veurem a continuació en un vídeo que ens ha enviat l'Ester, que, doncs això, surten... Avui tenen nom i cognoms, eh? L'Alba, l'Ester... L'Alba i l'Ester, bueno, però perquè volem saber més, doncs, els nostres fans, l'Alba i l'Ester. Vale. Doncs això, un vídeo on surten dos nens la mar de graciosos. Mireu-los. A l'Anna també li fa gràcia, eh? És com un nen. L'Anna és com un nen. Going to Africa. So you're 8 months old. És això, un té cinglot, que és pesat quan tens cinglot i no et marxa de cap manera. I l'altre enfotent-se al costat. I l'altre al costat encara. És com l'Anna, que també anava rient. Ella anava veient el vídeo i anava rient. És que me sento identificada, jo tinc molt cinglot i no... Tu què ets, la que riu o la que té cinglot? La que té cinglot i riu. Ah, ho fas tota l'hora, tu. L'Anna fa aquest vídeo però ho fa ella sola a casa. Ella, com que no té una bessona, s'ho fa tot ella, no? Molt bé. Per veure-ho, jo també, eh? Bueno, Anna, grava't un dia que et traurem també a la secció, vale? I ja que hem tret el tema dels nens, acabem la secció d'avui amb un vídeo que ens ha enviat el Joan Fortuny sobre una nena gimnasta. És una nena que fa unes acrobàcies impressionants per l'edat que té la nena, està clar, i que jo ho he intentat fer i quasi que avui no vinc a explicar-ho. Quasi que em quedo a casa tombada al llit perquè no m'aixeco. Mirem-ho. No ho sé fer. D'allò que fèiem al cap tampoc. Toma ja. Si em vaig veure l'altre dia el voler fent-ho això. Sí. Jo cada cap de setmana a la discoteca, bueno... Allà va, toma ja. Després el diumenge no hi ha qui m'aixequi, però... Oh. Ai. Pobreta, no, que ella em sembla que no està patint gens, eh? No estic patint jo. Això va molt bé per si caus per les escales. Sí, no? Que fas la bola aquesta i ja... Fas com l'estic aquell, no? Ets com aquelles molles quan... Molt bé, aquesta xiqueta. Amb aquesta alegria i aquest garbo que té aquesta nena, doncs despedim la secció. Molt bé, aquesta xiqueta. M'ha deixat garrativat. Ah, que sí? Com garrativats me deixen sempre les notícies que ens porta l'Anna a la seva secció. Anna, què ha passat?